és com una pàgina en blanc, bueno, sobretot és això, és com si estiguessis en el moment en què estàs prement l'obturador i estàs fent algo artístic, és com si estiguessis en una realitat paral·lela. El meu estil és fotografia creativa, utilitzant objectes quotidians, i també el definim molt com fotografia d'impacte, perquè sempre busquem doncs, que sigui molt espectacular, no? El kit de la nova Nikon Z5 trobo que és molt versàtil. Bé, treballant amb elements com aigua, que és el que fem normalment nosaltres, la veritat és que veig que és una càmera molt resistent. I, evidentment, sense les xarxes socials no hauríem arribat enlloc, no? D'alguna manera, llavors, estic molt content d'estar vivint en aquesta època de la vida, no? Un 24-50 et permet fer el meu estil de fotografia, que seria una fotografia més utilitzant un objectiu més angular, no? I alhora és un 50, pel qual també et permet fer retrats amb un desenfoc bonic del fons, no? La nova Nikon Z5 amb condicions amb poca llum, pel que he vist jo, és una càmera que funciona bé. I la veritat és que no he vist gra i en aquest sentit, doncs molt bé. Bé, determino el que hi ha davant de la lent depenent del tipus de fotografia que vulgui fer i depenent del tipus de composició que vulgui fer, no? Bé, un dels meus somnis seria exposar a museus. Allà és un lloc que m'agrada molt i seria un somni exposar allà, la veritat.